Jo soc en Xavier Pujol, soc mestre, però actualment estic treballant a la Fundació Jaume Bofill amb el projecte EdCamp i a part, amb un altre amic de tota la vida, tenim una empresa que es diu Make It Education, que intentem promoure el canvi educatiu amb la formació dels profes, assessorant a claustres, en processos de canvi organitzatiu, pedagògic, metodològic, etc. Jo crec que ens trobem als inicis d'un canvi perquè estem en un moment en què la comunitat educativa està en un gran debat sobre això, sobre nous plantejaments pedagògics, sobre quin paper tenen les tecnologies, quin paper té l'alumne, quin paper té el professorat, perquè veiem que la societat cap a on anem és molt diferent del que estem acostumats i el model educatiu en el qual ens hem format tant nosaltres com el que està encara molt vigent doncs no respon a les necessitats dels ciutadans del futur. I actualment, clar, les necessitats són unes altres, no? Necessitem persones que siguin creatives, que sàpiguen treballar en equip, que sàpiguen gestionar les emocions, que puguin ser felices en la seva feina, no? Necessitem d'altres competències que l'educació, en general, no respon o no fomenta aquest desenvolupament. Llavors, quan parlem de canvi educatiu parlem d'això, no? De models i metodologies pedagògiques que intentin fomentar tot això que et deia, no? La creativitat, la capacitat de treballar en equip, de conèixer-te tu mateix. Jo des de sempre he estat vinculat a l'educació, vull dir, des que era petit anava al cau, a l'esplai, etc. I sempre he tingut com inquietuds per intentar fer alguna cosa més amb les persones. A mesura que vaig anar creixent em vaig anar adonant del potencial que tenia l'educació per intentar això, de fomentar un canvi en les persones, d'intentar contribuir en una millora de la societat, en aportar certes coses que veia que faltaven. Llavors, el fet de jo també viure un canvi, d'estar en una adolescència d'alguna manera una mica molt moguda i adonar-me que allò no era la vida que jo volia, doncs també vaig dir, ostres, a través de l'educació les persones podem canviar i podem contribuir en ser més bons ciutadans, a ser més persones, més humanes.